Els preliminars d'aquesta societat musical es remunten al curs escolar 1978-79, on ha sol·licitat permís de l'APA del Col·legi Públic Josep Pedrós els serveis d'Enric Francesc Cogollos Aranda, professor de l'IC-Centre, a fi de que impartira la matèria musical. A meitat del curs següent es inicià aquesta activitat independent del col·legi, idea aquesta que també sorgeix de l'APA. Ja per aquestes dates es faja l'idea d'una societat musical que cristal·litza a l'inici del curs 1981-1982, decidint crear l'agrupació artístic musical Santa Bàrbara. És elegit president d'aquesta nova societat en Jaume Forner, oficialment agrupació estava creada. Després d'un treball continuat per part de tota la junta directiva i especialment per part del professorat, és inaugurat el dia 3 de desembre de 1983 baix la direcció d'Agustí Martí i Cavallero. Des de la inauguració fins als nostres dies s'ha vingut esdevenint actuacions en moltes ciutats. Per 3 anys consecutius ha participat en la campanya Retrobem la nostra música, així com en el Festival de Bandes de la Safor, concentració de bandes en Gandia, festa del Passodoble en Carcaixent i en l'any europeu de la música en València. El dia 1 de maig de 1985 es grava en directe una casset en commemoració de l'any europeu de la música, gravació efectuada per Ràdio Nacional d'Espanya. En el mes d'agost del 85, en un campament de Navalón, té lloc la realització del primer curs social de tècnica instrumental Convimúsic 85. Amb l'objectiu d'ampliar els coneixements musicals, s'ha incorporat al present curs 85-86 els instruments de corda, violins, violoncellos i contrabaix, que en un futur formaran part d'una orquestra. El dia 22 de novembre, festivitat de Santa Cecília, té lloc la inauguració de la coral, formada per 35 veus masculines i femenines. Per primera vegada, i amb membres en edats comprengudes entre els 10 i els 18 anys, va participar en el certamen internacional de València, el dia 8 de juliol, obtenint menció d'honor màxima puntuació. El director actual és Agustí Martínez i Cavallero. La junta directiva, baix la presidència de Francesc Enric Cogollos Aranda, està donant un impuls a aquesta societat musical digna de lloança, ja que en tan sols 2 anys d'existència ha aconseguit una formació musical d'alt nivell i gran futur. L'agrupació artístic musical Santa Bàrbara interpretarà per a tots nosaltres el següent programa. Lluïsa Martini, Passodoble, de Ramon Martini. Imatges de la Mar, de Ramon Pastor Gineu. Hi ha que fer menció que Imatges de la Mar ha sigut l'obra obligada en el Festival Internacional de Bandes de Música de València. El compositor tenia que haver vingut esta nit i no es troba entre nosaltres perquè ha rebut un telegrama i està via París. Després interpretarà West Side Story, de Laura Pesquell. A continuació d'esta obra s'entregaran uns premis i objectes a les bandes, als presidents de les agrupacions i als directors. I ja per a finalitzar, ens tocaran l'himne regional. Ja en tots vostès, l'agrupació artística musical dirigida per Agustí Martínez i Cavallero. Ja.